una paga com jo veig a la tele. Jo crec que ni tu ni ningú. Tu creus que si se juntaren, per exemple, no sé, Puigdemont i el de Abascal, en una d'això de Helio, ¡Arriba España! ¡Arriba España! ¡La independencia! continues duent la bici en rodetes o ja ho te les has llevat? Mari, tu cantes, balles, fas humor... Fas l'amor també. Fas l'amor també? Tinc poc de temps, però en fas també. És que... És important tornar a casa i és important no sentir-se buit. Si vas en un pilotari tendrás que entrenar y jugar a la pilota. Hola, què tal? Encantat. Com estem, el tio? Bé, però jo és que duc dos bollicaos. Una bolsa amb dos bollicaos i una cantimplora. No passa res, això per a després. Sabe quatre mocaos de petada del morquí. Quin és Ponset? A veure què te pot dinar. Això, a veure què te pot dinar. Jo crec que la fan que tinc preferís el dinar al xaval. Tu fas el que vulguis en el xaval. Jo vaig a dir no. No te genet, tu, Però tu fes així un... O sea, si vas a dibujar una polla, no. And I can... O sea, vull dir, quan ho va gravar, i ara ja no està viu. No. I no s'ha emès el programa encara. Ponset s'ha mort. Sí? Però ahí diuen, no, jo també pitxe. Una merda, pitxes tu. Por el coche. Abracé a Carolina y me iría a acabar y dije, mamá, estoy en Carolina. La vida te va bonica, que la vida te va bonica. Tens un piu dibuixat ahí? Sí. El miedo lleva a la ignorancia lleva a la ira lleva, claro, al lado oscuro. Espíritu tu voz, toda nuestra gloria por los siglos. Amén. La